L'atleta banyolina Esther Guerrero segueix afegint noves fites i rècords a la seva dilatada i exitosa trajectòria esportiva. Aquest dissabte, la 8 vegades campiona d'Espanya entre les distàncies de 800 i 1.500 metres, va batre el rècord d'Espanya de 1.000 metres en pista curta, que és com s'anomena ara la pista coberta. Guerrero va participar a la cluenda del Màlaga Indoor Match d'Antequera, on ella mateixa i el també atleta internacional Mariano García tenien com a repte intentar atacar el rècord del quilòmetre. En categoria femenina, la plusmarca era vigent des de feia gairebé 19 anys, ja que la va establir en 2 minuts, 38 segons i 80 centèsimes Maite Martínez el 24 de febrer del 2005, llançada per Valme Prado, d'Unicaja, i per la internacional Lucía Pinacchio. La banyolina va volar per damunt la pista del Centre de Tecnificació d'Atletisme d'Antequera, rebaixant el rècord en més d'un segon i establint una nova plusmarca de 2 minuts, 37 segons, 57 centèsimes. Guerrero es va endur el premi de 1.000 euros establert per l'organització per haver superat el rècord i va acabar per davant de Zoya Naumov, segona amb 2:43.78, i Judith Otafua, tercera amb 2:49.05. D'aquesta manera, l'atleta de Banyoles confirma el seu bon estat de forma després que fa només uns dies establís un nou rècord de Catalunya dels 5 quilòmetres a la cursa dels Nassos de Barcelona.